Som al 6è debat de l'estat de la nació barcelonista. És la 6a vegada que ho fem. Avui convoquem exconsellers, per tant, honorables. Persones que són qualificades d'honorables. Joaquim Forn, conseller d'Interior de l'any 2017. Què tal? Del 17 al 17, sí. Molt bé. Per això he dit 2017, no he dit res més. Sí. Ernest Maragall, aquí hi ha dos càrrecs diferents. Conseller d'Educació, 2006-2010, l'època del tripartit, i conseller d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, el 2018. Exactament. Correcte? També només del 18. Només del 18. I l'Antoni Castells, conseller d'Economia, del 2003 al 2010, també amb el tripartit. Què tal? Exacte. Què tal? Molt del Barça tots, Però aquell lliga és molt més llarg, 7 anys seguits. 7 anys i 7 dies, per ser exacte. El mandat de Joan Laporta també fa, 2003-2010. Ah, mira. El primer mandat de Joan Laporta. Quines casualitats. Què tal aquella coincidència? Vam coincidir, esclar, vam coincidir. Va canviar molt el país, de Convergència a tripartit, i el Barça també. Ja pot tornar a ser conseller, diguem-ne. Hauria de tornar-ho a ser, clar. Nosaltres, entre altres èxits, vam aconseguir estar al govern i alguna influència de tenir en la millor època del Barça. El millor Barça de la història, el millor equip del món. És el Barça del tripartit. Gràcies al tripartit. És curiós perquè hi ha 22 anys de Núñez i 3 de Gaspar, hi ha més de 20 anys, també 22 anys de Jordi Pujol, i canvia tot a la vegada. És veritat. Són cicles històrics. No, amb el Laporta ens havíem vist algunes vegades, perquè, esclar, lògicament hi havia una relació i tal. Tot i que en aquella època jo crec que grans qüestions, almenys pel que respecta a mi, la meva conselleria, els meus responsables, devien ser, suposo, que molts d'esports. Tampoc hi havia encara grans temes urbanístics, tampoc. Suposo que es devia començar a parlar de si l'ampliació, el nou estadi, no sé què, però no... Però va haver-hi relació, sí. Me'n recordo del dia que va dinar o vam esmorzar, i exacte, era el tercer any, l'últim any del Ronaldinho. O sigui, el Barça guanya la Lliga, si no m'equivoco, del 5 i del 6. Sí. I aleshores, l'any 2006-2007, manté en el Rijkaard. I el 2007-2008 és l'últim any. I jo me'n recordo que el 2007-2008, un dia, doncs, dinant, dic, home, no sé, jo ja entenc que el 2006-2007, encara que no va anar bé, doncs acabava de guanyar la Copa d'Europa i l'havies de mantenir. Però aquest any de més potser és excessiu ja, no? Perquè sembla que els problemes que hi havia amb la relació amb els jugadors, i sobretot es veu que el vestidor era un desgavell, vull dir que allà aquest que ara és director esportiu, el Deco, i el Ronaldinho feien el que volien i allò era... S'ho passaven bé, diguem. I el mateix Rijkaard. Rijkaard és el que hi havia hagut alguns espectacles als avions amb les seves nòvies, bueno. Epa. Sí, es veu que sí. I aleshores diu, per tant, sí, això segur, ara ja aquest any ja és l'últim. Bueno, per tot això ja ha prescrit, no? Això és el 8. I li pregunto, dic, i què posareu? I per la meva sorpresa total em diu el Guardiola. Tenia claríssim. El Guardiola. Dic, ostres, però si el Guardiola és un jovencell que està tot just entrenant a tercera, no sé què. I em diu, no, ho tinc claríssim. I, que jo crec que aquesta és una de les coses que ara es troben a faltar, diu, el Johan, perquè per ell el Johan era Déu, el Johan diu que està preparat i que és la persona. Ara no hi és el Johan. Ni el Guardiola. Ni el Guardiola. Bueno, el Guardiola hi és, però una mica lluny. Però vull dir que quan demana consells, doncs li falta alguns consellers importants. Perquè el Barça per la política què ha significat? O què significa encara avui en dia, però per vosaltres que heu estat a dins, què significa el Barça per la política? Home, més que per la política, jo diria pel país. Jo crec, clar, és el gran club esportiu, és el club més conegut, el club que ha representat o que molta gent ha conegut Catalunya a través del Barça. I per tant té una importància enorme, no? L'ha tingut històricament i la continua tenint ara. I sempre perquè jo crec que s'ha associat a alguns valors, que és veritat, els de catalanitat, els de democràcia. Jo crec que sempre ha defensat això el Barça, en moments més complicats i en moments no tan complicats, però jo crec que això s'ha associat molt i crec que aquesta imatge, ser el representant en l'esport del nostre país... Això no m'ho crec. Sique Rodríguez fent de cambrer. A l'encarregada li fa vergonya sortir. A l'Aina? Ah, bueno. Tremendo. Doncs crec que sí. Havia vingut només com a espectador oient. Estàs tapant tota la càmera, però tu al teu rotllo, No, doncs crec que és important, ha estat i continua sent molt important pel país, sí.
I per què no? Deixa'm dir una altra cosa. I perquè sobretot jo crec que ha estat molt transversal, perquè aquí s'ha sentit representada gent de diferents condicions, gent que li agrada l'esport. Vull dir, jo crec que aquí és d'aquelles coses que uneixen el país i per tant jo crec que sempre ha tingut aquest efecte positiu. Deixa'm-ho dir d'una altra manera, Quim. És la marca país. Correcte. I ciutat, per cert. Sí, i tant. I és una de les raons per les quals Barcelona com a tal, una d'elles, té nom al món, també per aquesta via, per la via Barça. Això que deies del nom. Tu, Ernest, hi eres el dia que Núñez va dir la ciutat que porta el nom del nostre club. Sí, i afortunadament la ciutat existia abans que el club. No, però precisament vol dir que és un club que d'alguna manera respon o implica o significa o expressa la idiosincràsia de la ciutat. I això ho ha fet durant molts anys, durant els últims 100 anys, diguéssim, llargs, no? Més de 100. Sí, llargs. Ara ja 125 aquest any celebrem el 125 aniversari, sí. I la qüestió ara precisament és aquesta. Això és possible seguir-ho fent de la mateixa manera? O la manera de seguir sent marca país i de seguir sent expressió de la idiosincràsia de la ciutat i del país ha de canviar? És el gran debat, Jo, perdona'm, per contestar també el que deies de la significació política del Barça, jo crec que ningú va dir millor que el Manolo Vázquez Montalbán. Va dir, és l'ejército desarmado de Catalunya. Simbòlic. Sí, però d'alguna manera és l'estat, és una imatge de Catalunya. Sí, i jo crec que el Barça ha sigut un factor d'integració enorme, d'integració en el país de molta gent arribada de fora. O sigui, el Barça és el que permet, en les grans onades imigratòries dels anys 60, té una força integradora enorme en el país. I tu creus que ho està fent ara, també? Està exercint aquesta funció? És que és més difícil, perquè la immigració actual té unes característiques diferents. És molt més complexa. Jo crec que no hem valorat prou, amb aquest aspecte i amb altres, especialment en el lingüístic, l'enorme impacte de la immigració sud-americana. O sigui, jo constato la dificultat de la immigració sud-americana per integrar-se en el terreny lingüístic. Jo crec que això havíem d'haver tingut unes polítiques específiques. De dir, escolta, cuidado, perquè aquí no és la mateixa qüestió que quan venien els immigrants a la resta d'Espanya. Però, per exemple... Que per aquest era un motiu de descens social, el català. Deixa'm recordar una anècdota de quan era conseller. Jo, tenint exactament això al cap, que això que estàs dient, vaig intentar establir relacions amb el Barça, és a dir, amb el seu entrenador, que ja era el Guardiola, com acabes d'esmentar, per aconseguir que determinats jugadors parlessin en català. No va haver-hi manera. No ens en vam sortir. El Messi, carai, que va haver-hi uns dies. Què va passar? No va haver-hi manera? Bueno, sí, ja ho intentarem, ja ho farem, però la lògica, diguéssim, entre la competició i la seva pròpia idiosincràsia, la del club, que s'anava fent gran i amb uns jugadors, perquè jo parlava de l'Iniesta, diguem-ne, I això va arribar a parlar. L'Iniesta no en sabia, però va haver un moment que va decidir deixar-ho de fer. Un partit contra el Madrid el va fer en català. I després d'allò no va tornar a parlar en català. Hi ha hagut retrocés amb això. Per què? Aquesta és la pregunta. Per què no vam seguir avançant? Però podem veure coses, brots positius. Per exemple, l'altre dia sentíem el Lamine Yamal parlant en un català perfecte, un noi de 16 anys. És que és de Mataró, Lamine Yamal. No, per això. És un exemple que deia abans. És un bon exemple, una bona il·lustració d'un noi que ha crescut aquí, ha anat a escola aquí. Sí. De fet, és català. És català, sí. Però jo crec que, malgrat tot, sí, però és veritat que ha viscut en un entorn que podia ser més reaci a parlar català. Totalment. I, en canvi, el parla perfectament. Però estic absolutament d'acord en l'àmbit lingüístic i en l'àmbit de sentir-se membre d'una societat determinada. Jo crec que el Barça ha fet una feina molt important. Molta gent, el seu primer contacte amb el país ha estat a través del Barça, ho sabem. Després és molt més fàcil entrar en el tema de la llengua, amb altres qüestions més identitàries, si vols, però el primer contacte, lògicament, ha estat el Barça. Això de cara endins i de cara enfora, el Barça és l'ambaixador, sí, home, sí, claríssim. Una ambaixada extraordinària. Però després també hi ha hagut el factor, durant el franquisme, el Barça era víctima, en bona part, o sigui, era, a nivell esportiu, l'equivalent de la repressió política del franquisme sobre la qüestió nacional.
Sí. Perquè estava molt enganxat. Per tant, quan diem a nivell polític, doncs era la paràbola del que succeïa a nivell polític. Resulta que en el cas Guruceta, el cas Guruceta fa més pel catalanisme que moltes manifestacions. Això precisament us volia preguntar. Veus com al Barça hi ha un enemic? Cuidado, i una part del país li encanta perdre el partit a l'últim minut per un penalti injust. Perquè és la demostració que l'enemic existeix. I alimenta un victimisme... Jo no, a mi m'agrada guanyar, jo ho haig de dir, a mi m'agrada guanyar, no perdre. Però hi ha una part del país que, efectivament, quan perd el partit a l'últim minut per un penalti injust, diu, veus com hi ha l'enemic? Clar, obrint precisament el cas Negreira, jo no volia obrir-lo fins més endavant, però clar, amb això podria ser equiparable el sentiment català del poder centralista de Madrid amb el sentiment culer del poder del Real Madrid amb les institucions? Se podria equiparar? A veure com ho dius. Això ja és anar molt enllà, no? Sí. Equiparo, pregunto si es pot equiparar, el sentiment català-catalanista envers el centralisme de Madrid, l'enemic, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, entre cometes, amb el sentiment culer de víctima del poder del Madrid a les institucions esportives. Dirien que el segon és una de les expressions del primer, diguéssim, no? Per entendre'ns, que és el que estava dient l'Antoni ara. Sí, però jo crec que és d'aquelles que ens hem d'expulsar de sobre. Jo també estic bastant d'acord amb el que deia l'Antoni. Escolta, el nostre país és com és, o som com som, i és veritat que a vegades... Però jo crec que el canvi de mentalitat i el canvi d'equip de veritat, quan el club canvia de veritat, és quan ens deixem d'aquest victimisme i nosaltres hem a guanyar, i nosaltres ens hem a comparar amb els millors del món, i nosaltres hem d'abandonar això, ser els ploramiques. I jo crec que això, en part, ho imposa molt el Cruyff, aquest canvi de mentalitat. El Cruyff entrenador. Anem a guanyar. És el canvi del victimisme a l'orgull. Exacte. I jo crec que això, que jo pensava, dic, això ja serà per sempre. Doncs, ostres, a vegades veig que hi ha retrocessos i que ens recreem massa en el victimisme. I això no vol dir que jo estigui molt emprenyat amb el que va passar diumenge amb el Real Madrid. És evident que estic emprenyat, és un robatori amb totes les lletres. Però, dit això, si perdem aquesta lliga, malauradament no serà pel robatori de l'altre dia amb l'Almeria. Ara tenim una altra il·lustració, que no és del Barça, però que de fet és també el terreny esportiu, que és la qüestió del Gran Premi de Fórmula 1. Bueno, a mi em sembla bé el que va dir el president Aragonès l'altre dia. Escolta'm, deixem-nos d'estar pendents del que fan o deixin de fer altres indrets. Defensem el nostre, millorem-lo, fem el que haguem de fer. I jo crec que amb el Barça passa una mica, entenc que és el que estàvem dient, no? Que necessitem també una mica més de confiança en nosaltres mateixos i una mica menys de... No, jo respecte al que deies, jo crec que es pot afirmar que el Barça és, a nivell esportiu, diguem, l'expressió del que representa el catalanisme polític, sembla que això és així, i el Madrid és, a nivell esportiu, l'expressió del nacionalisme espanyol. Jo crec que sí. I, per tant, aquestes representacions extraesportives porten també una rivalitat que té conseqüències, no? Però sí, aquest és un fenomen universal, una mica, Sí, però aquí molt accentuat. L'esport de primera fila, aquí molt accentuat, hi ha uns trets afegits. Tu no trobaràs a Anglaterra un equip que sigui l'equip del règim. És que el Madrid ha sigut l'equip del règim. Per exemple, a Baviera segurament sí, que el Bayern de Múnich és... És que és diferent, perquè Alemanya... Perquè és més federal, precisament. Clar, a Alemanya hi ha una competència relativament equilibrada entre els territoris. Vol dir, el govern federal no està a favor de Múnich contra Frankfurt, ni de Frankfurt contra Hamburg, ni d'Hamburg contra Berlín. Últimament, que van parlant del federalisme i tot, Hi ha una competència més o menys equilibrada. Existeix, això? Bueno, poder. El que passa és que el Bayern de Múnich està molt per sobre dels altres, esclar. Cosa que no succeeix a altres països. A Anglaterra no passa això. A Anglaterra hi ha més equilibri. A Itàlia, el Milan sempre està molt per... Els equips de Milan estan sempre molt per sobre dels de Roma. La Juve. La Juve és l'equip del govern. La Juve que és Torino. Bueno, sí. Dels Agnelli. O el Milan o l'Inter, no? Sí, però no eren l'equip del règim. Roma era el quart equip, diguéssim. Sí, no, el gran equip italià és la Juve. Un títol li va costar, sí. Vosaltres al Barça, en l'època de consellers, ja sé que algun va durar poc, però, bueno, va durar poc, però va ser intens també la relació amb el Barça. La veu patir
És a dir, veu tenir una relació amb el Barça de patiment, de fraternitat... El Barça el veu patir o el veu gaudir mentre éreu consellers? Jo perquè vaig viure un fet molt, molt concret, que va ser l'1 d'octubre i es va parlar sobre la suspensió no del partit, etc. Però jo no ho vaig patir, la veritat. Jo crec que el temps que jo hi vaig ser van ser anys gloriosos, com també ho van ser pels membres del tripartit, sembla ser. I per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista, les pressions les normals, vull dir, jo crec que jo no puc dir que m'hagi sentit ni apretat ni pressionat. Jo he estat molt de temps a l'Ajuntament de Barcelona, he vist molts plans importants, doncs Pla 2000 inicialment a l'època d'en Núñez devia ser. Sí, i després Foster. Bueno, exacte, s'han vist moltes coses i jo crec que sempre, per lo que jo he viscut, de fet, és una interlocució molt normal, civilitzada i vaja, el que jo he viscut. Però deixa'm dir, Quim, a veure si estàs d'acord, amb una certa, a veure com dir-ho, una prepotència que no cal que sigui conscient. És una potència. Sí. I per tant actua com a tal. I per tant dona per descomptats unes determinades... I és això, i és realment. Jo quan era conseller d'Educació també ho vaig sentir, en tant que... Perquè jo creia, i segueixo creient, que un club com el Barça pot tenir un rol, no estrictament en el sistema educatiu, però assistir en el terreny dels valors, en el terreny del lleure, en el terreny de l'esport amateur, en el terreny de la presència al món. En el terreny de la presència al món, en el terreny de la ciutadania i de la immigració i la diversitat. I això, hòstia, el Barça no era fàcil en aquest sentit. Ells tenien tenen la seva visió. Algun exemple que recordis? Bueno, això, quan pretenies implicar-los en activitats, en connexions entre el que representava la institució Barça i el que representava la infància i la joventut del país, doncs, bueno, tot era una mica més... S'ho pensaven molt, no? I es feien valdre molt, quasi diria d'una manera... Sí, una mica, jo soc més important que tu. Sí, una mica. Sí. Jo el que deia... Jo soc el club i tu només ets la ciutat, diguéssim, o només ets el país. Home, Déu-n'hi-do, no? Aquesta manera de pensar. Una mica Núñez, no? Una mica la ciutat que porta el nostre club. La meva època, que va ser... En part va coincidir amb la de l'Ernest, jo la relació amb el Barça, si això que dius si van patir o no van patir, jo relaciono més, jo soc del Barça, jo relaciono més amb els èxits esportius. I si comencem... Llavors no em va tocar patir gens, doncs... Poc. Però com el primer any és un any que... Sembla que va ser com va guanyar la Porta, 2003. Sí, 2003, sí. 2003-2004 no va anar del tot bé, però van fer una recuperació final molt important, sembla recordar. Sí. Des d'una victòria al Sevilla amb un gol de Kluivert que semblava que si aquell partit no es guanyava, Rijkaard anava fora. Hi va haver-hi un moment crític, exacte, que és quan canvien el Xavi, posen el Davis, que jo crec que és essencial. I aleshores el 4-5 i el 5-6 guanyem la Lliga i el 6 la Champions, són bons anys. Va haver-hi després aquests 2 anys dolents i després tornem a tenir el moment extraordinari, l'explosió Guardiola. Ara, pel que dius de la relació, jo crec que s'ha de dir que la meva impressió veient-ho des de fora, perquè jo, a diferència de vosaltres, no he estat mai, no he tingut mai responsabilitzats a l'Ajuntament. I és que l'Ajuntament té molta relació amb el Barça per moltes coses. Jo sempre he tingut la sensació que els poders públics a Catalunya amb el Barça, doncs home, sí, esclar, hi ha d'haver una complicitat, això és obvi, però no promiscuitat. Era un poder fàctic. És un poder fàctic, però que quan ha calgut dir si no feu això serà que no, ho han fet. No vull anar a l'1 d'octubre, que recordava el Quim, però també en aquell moment el Barça va tenir un comportament... Però estem parlant d'un gest polític. Però si el Barça vol ampliar l'espai no sé què, i això implica uns canvis urbanístics, no es fan topinades. No s'han fet topinades. Això és evident. En canvi, fixa-t'hi, jo diria que l'administració municipal és molt important, però l'administració de l'Estat ho és més. Recordem el que va passar per la requalificació dels espais esportius del Real Madrid. Sí, el pelotazo. Que allà es van posar d'acord tots, perquè tots eren madridistes, un alcalde del PP, president del govern de no sé què, i el cap de l'oposició, em sembla que és l'Ajuntament, el Rubalcaba, que va pesar molt més el madridisme que el seu sentit d'estat. Això és el madridisme sociològic. I allà van fer el que calgués per requalificar, cosa que no s'ha analitzat prou, la importància que ha tingut la injecció econòmica que va representar allò en aquell moment, respecte de la solvència actual. Exacte, per la solvència del Madrid i pel fet que sigui un equip sanejat. No s'ha valorat prou. Esteu d'acord amb la Porta? Una cosa que era, des del meu punt de vista, una ajuda d'estat total.
que al final Pere Esteve va denunciar a Europa. El Ramon Tremosa em sembla que també ho van portar i no en van fer cas. Escolta, això és una ajuda d'estat. Cosa que era evident. Abans dèiem el que era el Barça pel país. El Madrid és una estructura d'estat en el sentit quasi literal, diguéssim, no? I fins al punt que no només té un poder i una força i una influència, sinó que també és l'escenari. És allà on passen determinades coses. És allà on determinats... El Palco del Bernabéu, etc. Jo volia parlar d'una altra cosa, no té res a veure, lligat amb el que em deies abans, però no només com debat, quasi diria, de present-futur, no de passat, que és el paper del Barça en relació a l'esport a Catalunya. Perquè crec que aquí hi ha molt a dir, o molt a explorar, o molt a discutir, perquè jo crec que no està ben equilibrat, diguéssim, a Catalunya. És massa important el Barça com per no demanar-li un rendiment, un retorn social i esportiu més difós. I què li demanaries al Barça? Home, un determinat capteniment en relació amb els clubs inferiors, un determinat respecte de les noves vocacions, de les noves capacitats i talents que hi ha en els esports en els que el Barça participa, etc. Perquè a vegades és més com és això, extractiu. És a dir, parles més enllà del futbol, És més una elit extractiva que no només del futbol. Per això dic, parla més enllà del futbol, és a dir, equips que hi ha potències de... Del patins, del handball, o el que sigui. És a dir, el Barça de futbol és un extractor. Sí. Jo crec que podria ser també un difusor, un connector, un coordinador. És a dir, amb les seccions, diguem, el Barça s'aprofita dels diners del futbol per muntar les seves seccions, que hi ha altres clubs que només viuen d'aquella secció, no? El Voltregà d'hoquei, per exemple. Alimentant-se de l'esforç i de la feina que els clubs de les ciutats mitges i dels pobles han fet fent aparèixer joves. Clar, perquè no es pot competir contra el Barça. Però bueno, és un debat més filosòfic. És un debat important, el que dius. Però s'ha de trobar l'equilibri, Sí, efectivament. Trobar l'equilibri perquè el Barça també ajuda, té un impacte de promoció, de difusió, de generar nanos que volen jugar a futbol perquè hi ha el Barça enorme. I Catalunya, per sort, té una societat civil que diem tant, però que no és un tòpic. Si tu mires el nombre d'afiliats, el nombre de clubs, el nombre de no sé què, n'hi ha molts. I molts d'aquests nanos que s'entusiasmen al Barça van a jugar en aquests clubs. O sigui que la vida associativa que hi ha a Catalunya és molt rica, també. O sigui, no crea un desert al seu entorn. Si mires el mapa de penyes del Barça... Has de trobar l'equilibri. Jo crec que... Volia preguntar-vos per l'1 d'octubre, perquè abans has fet un comentari, Ernest, i tu, perquè evidentment perquè ho vas veure més en primera persona. El dia 1 d'octubre sí que és veritat que va haver-hi moltes pressions, i allà sí que és a veure la influència que podia arribar a tenir també el Barça per un moment polític important al país. Sí, home, a veure, jo recordo aproximadament les primeres trucades són a 2:45, sabíem que el partit era a 4:45 a les 5 de la tarda, i el que estava passant al matí, home, no podia deixar, enteníem nosaltres que no podia deixar indiferent al Barça, i tenia poc sentit jugar un partit amb normalitat, com si no hagués passat res, no? O no estigués passant res. O no estigués passant res perquè continuava. Sí, perquè és veritat que a la tarda disminueix, però en aquell moment, quan estàvem parlant, tot això estava en el punt més àlgid, no? Llavors, home, què es demanava des del govern? I jo crec que era una posició compartida per la gran majoria dels partits, doncs, ostres, que hi hagués un posicionament clar del Barça i que diguessin no juguem perquè en aquesta situació no podem jugar. Bé, a nosaltres, ho he explicat altres vegades, ens va demanar un informe de Mossos d'Esquadra que justifiqués la no celebració per motius de seguretat, però nosaltres vam considerar que era més aviat, era una decisió política que havia de prendre el Barça respecte... No era per seguretat, era per dignitat. Exactament. I que jo crec que ens hagués agradat que hi hagués aquesta raó, que no hi hagués ni tan sols hagut debat, no? Jo, a través del teu llibre, precisament, he conegut coses que en aquell moment desconeixia, els debats que es produeixen en el si de la Junta Directiva, els debats que es produeixen també entre els jugadors. Jo crec que quan hi ha un president que té les idees clares, jo crec que era claríssim que havia de dir, escolta, aquest partit no juga i suportarem les conseqüències que això comporti, i ja està. Bé, jo crec que, insisteixo, va ser una cosa molt compartida per la gran majoria. Amb el que dius, l'únic que fèieu era demanar-li que actués en coherència amb el que hem dit abans, amb el seu caràcter de representació del país i de representació... Sí, i que per altra banda s'havia significat molt el Barça. El Barça estava en la plataforma per l'autodeterminació, va participar o va permetre que la via catalana en un moment donat passés
pel camp. Vull dir que, ostres, era un canvi de rumb, un canvi de discurs que jo crec que ens va costar entendre. Que entenc que tot allò era molt complicat, que eren coses que era molt precipitat, s'havien de prendre decisions en mitja hora. Sí, però jo crec, sincerament, i vist en perspectiva, i després segurament sabent més coses que les que sabia en aquell moment, jo crec que no va ser encertat jugar el partit. Abans també l'Ernest ha dit, bueno, a l'època de l'1 d'octubre tampoc va estar molt fi, el Barça... Què volies dir? Ens referíem a això. Exactament amb això, eh? Referíem exactament I el Barça actual, què? Com el veieu? Perquè això podíem parlar de l'1 d'octubre i podíem parlar de tots els anys posteriors. Sí, clar. Bueno, clar, mira, parem-nos aquí. Anys posteriors a l'1 d'octubre. Què passa a partir de l'1 d'octubre? Hi ha una mena de separació entre política i deporte. Exacte. No, doncs que a més, a partir de l'1 d'octubre passa el Barça-Gate. El Barça-Gate neix a l'octubre del 2017 perquè hi ha pressions sobre el Barça a les xarxes socials i aquella directiva, o Josep Maria Bartomeu i la seva mà dreta, que era el Jaume Masferrer... On neix el Barça-Gate? Aquí, neix a partir de l'octubre del 17, quan hi ha pressions a les xarxes socials perquè es posicioni a un costat o a l'altre el Barça contracta aquest entramat d'empreses perquè intervinguin a les xarxes socials i siguin crítics, i al final acaben sent crítics difamadors de polítics. Per contrarrestar la pressió ambiental. Però difamen a polítics. Sí, però més menor. Per tant, és la continuïtat del que explicava el Quim, diguem-ne. És la continuïtat, perquè a més hi ha missatges contrapolítics, sobretot de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana, sobretot a aquests dos àmbits, contra Jaume Roures, contra algun jugador, però molt puntualment, contra periodistes que són crítics. Clar, això neix d'allà a l'octubre. Vosaltres no sé si ho veieu, tot això, que hi havia un rerefons una mica complicat. A veure, hem anat rebent informació a comptagotes i ara sembla que és un tema que està... Jo entenc que està sota... No sé si s'ha acabat la fase d'instrucció d'això. No, encara no. Però això surt molt després, es fa visible. Sí, nosaltres ho traiem nosaltres a la ràdio al febrer del 2020. Del 2020. Febrer del 2020. Sí. I la contractació comença el 2017 i mor en aquell moment quan ho traiem nosaltres. Sí. Home, jo crec que és d'aquells episodis del Barça que a vegades passen absolutament desafortunats, no? I tristos, no? I, bueno, esperem... Sí, nosaltres no podem anar criticant episodis de coses que estan passant a l'altra banda de l'Ebre, per dir-ho així, quan a vegades nosaltres hem utilitzat els mateixos mecanismes. Aquest és un cas, a mi em sembla bastant vergonyós que es fes aquest tipus de seguiment de persones o que s'utilitzessin empreses per desprestigiar opinions polítiques o determinades persones o fins i tot periodistes. Crec que és un error, espero que algun dia puguem conèixer la veritat i jo crec que és d'aquells episodis ben tristos. Però deixa'm dir, tant de bo hi hagués la mateixa tensió i la mateixa capacitat d'autocrítica que estàs expressant. Home, sí, però això no pot ser excusa, no? I no depèn, tampoc. Tant de bo hi hagués la mateixa capacitat d'autoexigència a territoris com l'estat espanyol, a Madrid. Sí, home, i tant. Ara jo crec que tot això és l'expressió d'un procés de degradació institucional important, que comença bastant abans, suposo. Segurament a l'última part del mandat hi ha el primer mandat de Laporta, després del referèndum. Que després del referèndum... De la moció de censura. La moció de censura, que es va perdre, que va un resultat de 60 i pico, no suficient perquè hagués de plegar, però molt elevat, i que va provocar la dimissió per dignitat de dos directius tan importants com era el Soriano, que jo crec que era un home clau, i el Lingla, no? I no sé si d'altres. Sí, alguns més van marxar, sí. I jo crec que allà comença un procés de degradació institucional important que explota probablement, del qual no acabem de ser conscients, de degradació institucional i, diria, de mala gestió econòmica, que explota... Això, Antoni, et pregunto, no és també la il·lustració de la no adaptació del club i la institució a un entorn esportiu, econòmic... Això segur que influeix més, però la prova és que la majoria de països del món els clubs han canviat la seva estructura. Clar, això és el model de propietat. Però per tant, integració i resistència al canvi. Sí, però tenim el Madrid que resulta que s'ha pogut... O sigui, jo crec que les coses s'haguessin pogut fer amb més prudència durant tot aquest període de temps i amb més altura institucional. Durant tot aquest període les coses s'haguessin... Incloent fins avui, vull dir, O sigui, això inclou el mandat Laporta. El mandat de Laporta i la situació en la que ens trobem. Que a mi, com a barcelonista de tota la vida, em produeix
una desconhort, que es diu, que vol dir un malestar, una sensació de tristesa, molt gran. Veig un club que una mica va a la deriva en aquests moments. Esteu una mica així, tots tres? Si hem de jutjar pel que sabem, que no és ni molt menys tot el que podríem o hauríem de saber, almenys jo, doncs sí, jo tinc aquest mateix sentiment una mica d'incomoditat, dic jo, no? Però això de què va exactament? Totes aquestes operacions financiero-immobiliàries, patrimonials, etc. El Barça és capaç de mantenir la seva, enllà de l'afirmació contundent diguéssim, no canviarem, som el que som, etc. Bueno, sí, però en saps, en pots, estàs en condicions de seguir sent el que teòricament hem sigut durant 100 anys, o el que està passant a l'entorn t'obliga a uns determinats canvis i també a una determinada autoexigència de solvència i de bona gestió que en aquests moments sembla haver-se perdut, no? I sou partidaris de canviar aquest model? Bueno, jo que crec que hem d'entrar, que s'ha d'afrontar aquest debat d'una manera seriosa. Jo sóc dels que sempre he dit que m'agrada aquest model, que el club sigui dels socis, però això, a part de, més enllà que sigui una frase que sona bé, ho hem de fer realitat i també hem d'afrontar el futbol tal com avui s'està jugant no a Espanya, arreu del món i a Europa. Si volem seguir aquest nivell. Equip del món. Exacte. Llavors jo crec que simplement s'ha de fer aquest debat, s'ha de fer i s'ha de fer amb tranquil·litat. I que és veritat que el que deia abans, uns valors que ha tingut aquest club, és evident que si bé segons quin personatge poden desaparèixer d'un dia per l'altre i que, per tant, la veu del soci, la veu majoritària del que avui és el propietari del club ha de continuar, però també és veritat que hem de trobar altres fórmules perquè nosaltres puguem corregir la situació econòmica que tenim en aquest moment. Tenim un problema important, heredat, que ve de lluny, és absolutament cert, però no només dient això ho solucionarem, s'ha d'arreglar i s'han de buscar aquestes fórmules. I no n'hi ha 25, i a partir d'aquí jo crec que hem de ser sincers i hem de... O sigui, el que estaria més enganyant o fent la pilota més grossa perquè més endavant algú ho hagi de solucionar. Jo crec que això no ens ho podem permetre. Jaume Roures proposa vendre un 25% del Barça, un 30% del Barça, per 1.500, 2.000 milions d'euros. És una de les vies possibles. Però, clar, això amb un fons d'inversió, amb un fons voltor, amb una gent... Fer com el Bayern, buscar empreses catalanes, n'hi haurien d'empreses catalanes disposades a assumir això. Jo crec que en situacions de risc, en situacions complicades, enmig d'una emergència, no s'han de prendre decisions precipitades. No s'han de prendre. Llavors, el que jo recomanaria de moment és dues coses. Una, això, no prendre ara una decisió de dir venga el 25, miro quan val al mercat al Barça, es parla de 4 o 5.000 milions, vaig llegir l'altre dia. Sí, quasi bé 5.000. I, escolti, doncs, el converteixo, per vendre el 25% l'has de convertir en una societat anònima. Converteixo en una societat anònima i el 25% el poso al mercat. Jo crec que has d'anar amb calma. Dos, s'ha de deixar de cometre més errors. És a dir, tu pots dir, busco una solució, però mentrestant segueixo fent coses que empitjoren la situació. Això és fatal. De moment no l'empitjorem. El primer que cal fer és no seguir empitjorant la situació. Això és el primer. I com no s'empitjora? Home, jo crec que no descapitalitzant-te, no endeutant-te més del compte... O sigui, les palanques perjudiquen. I sobretot, la base de tot has d'aconseguir que el compte de resultats comenci a donar resultats positius. Això és el primer de tot. Has d'invertir la lògica que et portava a pèrdues cada any. Això és el primer. Si no aconsegueixes això, no te'n sortiràs. Llavors, una vegada hagis aconseguit això, has de fer un bon pla d'empresa. Si el canvi és tan radical, imagina't que ara resulta que amb el Lamine Yamal i amb el noi aquest de defensa i tal, aconseguim un equip portentós que guanya la Champions i aconseguim ser el primer merchandising i aconseguim no sé quantes coses i els ingressos augmenten exponencialment. Dius, home, cuidado, potser ara es podem tornar a capitalitzar gràcies als beneficis estrictament en 3-4 anys. Per tant, un bon pla d'empresa ens permet no patir. Jo no ho crec, però primer de tot hem de veure això. Segona, veure si el deute és assumible. Fent això i havent invertit la situació del compte de resultats, en quant temps aconseguirem tenir un deute sostenible?
Perquè en aquests moments, pel que em diuen, el deute és 1.200 i pico, més Espai Barça 1.500. Quasi bé 3.000 milions. Home, 3.000 sobre un club que diem que potser en val 4-5.000 és molt. És molt. Vol dir que si tu ara digues el converteixo amb això i el poso al mercat, t'hauries de prendre el 75% per pagar el deute. Però no estàs d'acord, Antoni, que hem de mantenir la solvència econòmica o financera i al mateix temps la solvència competitiva? Evident. I com es conjuga això? Pues aquesta és la dificultat. Sí, home, però la solvència competitiva global. Però la solvència competitiva l'hem aconseguit gastant-se. Quan s'ha gastat el Barça en fitxatges els últims 3 anys? Moltíssim. Començant pel qui va venir abans, el Dembélé o el Coutinho? Abans del Dembélé. Coutinho va venir a mercat d'hivern. Si comptes Dembélé, també és bona gestió o mala gestió. Més les fitxatges, que no han estat gens malament, han costat molts diners, dels últims 2 anys. Quan s'ha gastat el Barça? I les renovacions. Molts diners. Les renovacions, què s'ha gastat? Des de la venda de Neymar des del 2018 la cosa ha anat pel pedregar. Clar, això t'ha assegurat la competitivitat? Això és bona o mala gestió esportiva, no només econòmica o financera. Esclar, les dues coses van de la mà, esclar. Molt bé. Home, la gestió esportiva que dius... Jo només sé una cosa, els jugadors que són... El Barça, quin és l'últim bon traspàs que ha fet? Cap a fora? Sí, Neymar. Sí, probablement. Però el Messi. I el Messi? No n'ha fet cap traspàs. No és un traspàs, el Messi simplement marxa per incapacitat de mantenir-lo. Estalviar-te el... Però es preguntava, quines empreses catalanes podrien assumir un projecte com el Barça? Això és molt... Bueno, que això és un altre, clar. Existeix aquest concepte d'empresa catalana? Nosaltres som el Bayern i no tenim al darrere grans empreses com les que tenen a Alemanya, o inclús en l'Holland, no? Aquí és més complicat. Per això, vull dir, quan dic de fer una reflexió, és que hem de valorar tot això. Som capaços de fer-les venir o no? Jugaran aquestes empreses o no? Hauran de ser empreses de fora? Jo crec que hem de fer els pros i els contres. Estic d'acord amb el que diu l'Antoni. No ens podem precipitar, però no precipitar-se tampoc no vol dir no moure's. Jo crec que ens hem de començar a pensar-hi i a buscar solucions. En aquest sentit, els clubs anglesos estan molt més equilibrats, però també estan, com dir-ho, estan menys obsessionats en guanyar-ho tot sempre. Ja. Bueno, el Manchester United no guanya res de fa molt. És que són 6, Estan molts anys sense que guanyar i no passa res. No, al revés, sí, és veritat. El Liverpool, el Manchester City... El Manchester United és el segon club més important del món. L'empresa més gran és el Manchester United, que queda 5è. A mi m'ha sorprès, en el cas d'Anglaterra, fins a quin punt el fet que molts siguin propietats, són societats anònimes, i molts propietats de milionaris americans o d'inversions americans, però en canvi això no ha restat en absolut l'adhesió i l'arrelament del club en el lloc. Bueno, el Manchester United va haver-hi certa polèmica amb els Glazers. Però tu veus l'Aston Villa, allà hi ha tot Birmingham amb l'Aston Villa, o no sé qui, o el Bournemouth, o el Brighton. Ostres, segueixen tenint... O sigui, jo crec que ara no s'han de prendre decisions precipitades i no s'han de seguir prenent decisions equivocades. I, per tant, estem parlant més d'un canvi del model de gestió o un canvi del model de propietat? Home, jo no sé si gestió és propietat, però a mi no em sembla bé que al Barça només hi hagi una persona que ho decideixi tot i que mani i faci tot ell. O sigui, qui és el director general ara? Qui és el director financer? Qui és el gerent? Qui se'n fa responsable, no? Qui fa tot? El Laporta tot. I és prou competent com per fer tot això bé. Qui és el director esportiu? També està per allà. No, de moment hauríem de mirar de millorar la gestió. En el Madrid, per això, Florentino Pérez també mana, i mana ell i José Ángel Sánchez, i la cosa va diferent. Home, no, però té allà 3 o 4 persones importants que sembla que... Bueno, hi ha Anas Lagrari, també, el propietari de... L'important no és que que se'n parli molt o que sigui molt coneguda, sinó que hi siguin, i que funcionin, i que assumeixin la responsabilitat, diguéssim. Parlant de Florentino Pérez, vosaltres l'heu patit en algun moment com a consellers, a Florentino Pérez? L'heu tingut relació amb ell? Petit, què vol dir petit? Jo l'he conegut. Té tant poder com sembla Florentino Pérez? Home, sí, és un senyor que guanya infinitat de concursos públics, de serveis públics a Catalunya, per exemple. Jo crec que té molt poder, moltes connexions polítiques, que és molt fred en els negocis, no sé exactament com s'ho fa perquè és fred, vull dir que pren decisions que les calcula bé, i que és un forofo del Real Madrid. O sigui que pel Madrid és capaç de tot. I aquí ja no sé si és tan fred i té la mateixa claretat de visió que té amb l'altre. Hi ha coses que fan pensar que no, perquè el fet que estigui obsessionat en que els àrbitres el perjudiquen
Jo crec que això vol dir que no ho veu massa clar, no? No sé si és del tot objectiu, no? És més aviat parcial. El que sí que demostra és que és molt furofo. Sí, per això té dret a ser furofo. Aquest home Antoni, però això perd el món de vista. Com tu ho ets del Barça. És veritat. Jo sóc del Barça i, per tant, totes les faltes en el Barça, l'Ale del Madrid, per mi són penalti, cony. A veure si m'entenc. I per això li passa al Florentino, també. I la diferència és que jo no sóc el president del Barça. I ell sí que és el president del Madrid. I un home que és furofo i pel seu club està disposat a tot, doncs has de saber amb quines cartes juga. No passaria res si no fos tan poderós al mateix temps. És veritat. És veritat. És veritat. Això que acabem de seguida, 2 minuts, només per una reflexió. Això que acabes de dir, que Florentino es queixa dels àrbitres, que aquí també ens queixem moltíssim dels àrbitres, que s'ha de contrarrestar. Per una diferència, nosaltres tenim raó. Clar, aquí està el tema. Si haguéssiu sigut presidents del Barça des de l'any 95 cap aquí, haguéssiu pagat el número 2 dels àrbitres? Ai, Déu meu. Home, jo això que he fet... És massa fàcil dir que no. A veure... Punto 1, jo crec que... O sigui, jo hagués dit, escolta'm, si fem un registre històric, els àrbitres ens han perjudicat i els àrbitres s'han favorit el Madrid de manera objectiva. Si hagués creat un panel internacional que no sapigués de què parlava, ho hagués mirat. I hagués dit, aquí tenim les dades, escolti. Per tant, els àrbitres ens han perjudicat en relació al Real Madrid. Punto 2, hem de fer el possible perquè ens deixin de perjudicar. Punt 3, mai se m'hagués acudit fer-ho pagant els àrbitres. Per què? Pagant el número 2 del comitè. Home, doncs esclar, jo hagués tractat de no fer-ho així. Però sí que hagués intentat que em deixessin de perjudicar. Una mica estrany, no, tot plegat, això? Sí, és estrany, sobretot perquè els resultats eren innecessaris. Quan en aquesta època totes les lligues que s'han guanyat d'una manera claríssima i, per tant, no hi ha hagut un ajut arbitral. Per què es feia? Em costa entendre-ho. Sincerament, jo crec que encara no he acabat d'entendre quina utilitat podien tenir aquests informes. Per una errònia filosofia victimista de pagar perquè no es facin mal. Però això és fatal. Això és fatal. Crec jo. Perquè si pagues, quina és la línia entre que no et facin mal i et favoreixin? Sí. El que dèiem del victimisme d'abans. Toni Castells, Quim Forn, Ernest Maragall, moltes gràcies per ser en aquest 6è debat de l'Estat de la Nació barcelonista. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que els oients s'ho hagin passat molt bé. I els espectadors que ens veiem per YouTube també. Molt bé.